hem de treballar per fer un món més just, adaptat al canvi climàtic i amb un pla de futur que ens porti doncs, a un futur millor. Nosaltres, com a Esquerra Republicana, tenim aquesta voluntat de portar aquest sentit de poble, aquest sentit d'esquerres, aquest sentit de Catalunya a Europa i mirar de fer les coses millor en el futur. Per tant, el panorama sembla molt desolador, però hi ha esperança, perquè davant d'aquest projecte la ciutadania pot votar l'alternativa. I l'alternativa aquesta és aquesta internacional progressista que estem construint entre tots i totes, Esquerra Republicana, amb el BNG, EH Bildu, ara més amb el projecte d'Ara Repúbliques. Perquè el nostre és un projecte que defensa la pluralitat, la pluralitat de les nacions a Europa, la pluralitat de les cultures i de les llengües. I és perfectament compatible defensar la independència de Catalunya, defensar una Catalunya republicana i defensar també una Europa més forta,